Em sembla que acabem d'entrar ara ja en l'emissió en directe per començar aquest acte del cicle de xerrades Pensem Rubí, unes activitats a les quals, adaptats a la virtualitat una mica que ens obliga la circumstància, anem tractant diferents temes amb diferents persones que ens van acompanyant. I avui tenim l'Aina Vidal, diputada al Congrés. Estem contentíssimes de que pugui compartir aquesta tarda una estoneta amb nosaltres. Benvinguda, Aina. Bona tarda, moltes gràcies per haver-me convidat. A tu perquè em sembla que venies avui precisament de Madrid i bé, quadrar les agendes i anar ràpid, però la idea és poder comentar les qüestions relacionades amb el títol d'aquesta xerrada, que és desigualtat i treball, aquesta desigualtat una mica ambigua, perquè el que nosaltres volem és la igualtat en qüestions de gènere i en aquest camí estem. Per tractar aquestes qüestions, primer de tot, ara el Ramon, a qui també li volia donar les gràcies, que està aquí com amagat darrere, donant-nos el suport tècnic en aquesta xerrada, li demanaré que posi un petit vídeo que recull algunes dades molt genèriques sobre precisament aquesta qüestió de la desigualtat i treball i que ens doni peu una mica a explicar una mica d'on venim i en quina situació estem en aquesta matèria. Doncs bé, aquest vídeo repassava una mica dades molt així a grossos en matèria de desigualtat i de fet són dades que no són de l'últim any, tenen una miqueta de temps, però l'escenari no ens ha canviat gaire. Continuem amb aquests plantejaments genèrics, l'atur ens afecta més a les dones que als homes, continuem tenint més dones en sectors més precaritzats, amb les jornades la temporalitat ens afecta més, les jornades més curtes també per aquesta, moltes vegades per aquesta obligació o aquesta obligació social una mica de la conciliació. Situem una miqueta aquesta perspectiva sense ser, des del punt de vista optimista, és a dir, en quines coses hem de treballar tenint aquest marc aquí per anar avançant. Tenim molta feina, és a dir, tant a Catalunya com a Espanya tenim un problema estructural en termes de precarietat i en termes d'atur i el cert és que les desigualtats s'han empitjorat amb el Covid en aquest cas, és a dir, plou sobre mullat. I la situació és realment preocupant en termes de desigualtat actualment, tant entre homes i dones com entre classes, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, perquè us feu una idea, amb l'últim any els que són més rics són encara molt més rics i els que eren més pobres són moltíssim més pobres. I hi ha unes dades que són bestials, de fet, tant a nivell mundial com a nivell espanyol. És a dir, en els últims 9 mesos, per exemple, les 1.000 persones més riques de tot el món han vist recuperada la seva riquesa només en aquests 9 mesos. Imagineu-vos. I aquestes 1.000 persones més riques del món, la seva fortuna ha crescut amb 3,2 bilions d'euros en 9 mesos. Només en 9 mesos. Imagineu-vos el que representen 3,2 milions d'euros. Bilions d'euros, és una autèntica barbaritat. I en termes de riquesa conjunta, aquests 1.000 milions de persones han guanyat, per dir-ho així,
9,8 milions d'euros. Una autèntica salvatjada. Perquè pugueu fer un equilibri, una comparació, són els diners que està posant Europa, similar, amb tot el pla de recuperació. Tots aquests diners, aquesta gent, aquestes 1.000 persones, els han guanyat en només 9 mesos. I mentre això passava, succeïa alguna cosa encara més greu, que és que el número de persones que viuen, en aquest cas, amb la riquesa, amb la pobresa severa, que se li diu, és a dir, amb menys de 4,5 euros al dia, ha crescut de forma bastant considerable. És a dir, es calcula que com a mínim uns 200 milions de persones han caigut i es troben en aquesta situació i alguns estudis, de fet, Intermón obre la porta que siguin fins a 500 milions de persones les que es troben ara mateix visquent el dia a dia amb 4,5 euros. I a Espanya les coses no ens van molt millor, la realitat. És a dir, si fem la translació, el cert és que la pobresa severa, que aquí es calcula a partir dels 16 euros al dia, d'acord? Ara mateix es troba aproximadament amb un 10, i alguna cosa de la població. És moltíssim. Això vol dir que una de cada 10 persones es troba en situació de pobresa severa. És una autèntica barbaritat. Són 5 milions de persones, bàsicament. I en termes de riquesa, els 1.000 milionaris a Espanya, no multimilionaris, els 1.000 milionaris, han crescut també guanyant més de 26.000 milions d'euros. És a dir, perquè us feu una idea de tota la pasta que han guanyat, tot allò que s'ha gastat l'Estat fins ara, que són uns 25.000 milions d'euros en ERTEs, una miqueta més és el que han guanyat els 1.000 milionaris a Espanya. És a dir, ens trobem en una situació realment desigual en el que plou sobre mullat i en els que estaven malament estan encara pitjor i els que estaven bé, per dir-ho així, o molt, molt, molt bé, han guanyat encara més diners en termes generals. I com ha pogut passar això? Perquè això no és una novetat. Això es dona per l'atur, es dona per la precarietat, es dona per la pobresa, es dona pels salaris, i tot això no passa perquè sí. La temporalitat i la precarietat no és un accident, no és com la pluja o com la neu, no és una cosa que passi i que no puguis evitar. És una opció deliberada de govern i ha passat bàsicament després de successives reformes laborals. És curiós perquè les persones ens pensem que n'hem tingut 2 o 3 de reformes laborals. Ens quedem amb les grans, però el cert és que, per exemple, en el període de Mariano Rajoy, els primers 4 anys n'hi van haver més de 34 de reformes laborals, perquè qualsevol modificació de l'Estatut del Treballador és una reforma laboral. I reforma rere reforma podríem remuntar-nos, de fet, a la reforma del 84, que és la que va establir la polarització, la divisió, per dir-ho d'alguna manera, entre fixos i temporals i afavorint clarament, a més, en aquest cas, no només una legislació favorable i que promou clarament la temporalitat, sinó també una cultura de la temporalitat. I això és el que ens ha portat a tenir estructuralment no un problema, sinó una realitat, és a dir, que es converteix, òbviament, en un problema, però que no és una qüestió puntual ni excepcional, com ens volen vendre de tant en tant, sinó que és un fet estructural del nostre mercat de treball, en el qual pateixen molt més aquells col·lectius que es troben en una situació de més vulnerabilitat. Traducció, dones, joves i immigrants pillen per totes bandes i són les que més, evidentment. I si, a més, sumen les desigualtats, això ho tenim après, és a dir, no és el mateix ser noi jove blanc hetero que ser noia jove lesbiana i ja no parlem si, a més, ets negra, per exemple, doncs la cosa es complica. I això, davant d'aquest fet que ens hem anat trobant, com reaccionem, no? Perquè és evident, jo crec que per molt que puguem dir que avui és un bon dia perquè hem aprovat la llei Rider, per exemple, que després ens hi podem referir, i jo crec que estem fent molt bé les coses des del govern central en termes, en aquest cas, de mercat laboral i de lluita contra les desigualtats, però la foto que tenim a dia d'avui no és bona, i això ho hem de poder dir, perquè ens ajuda també, en aquest cas, a no perdre'ns, en aquest cas, amb una alegria injustificada, per dir-ho d'alguna manera, perquè la situació és dolenta. Dit això, cap on hem d'avançar o quin és l'horitzó, perquè tu em deies, mirem un positiu. Jo ho miro en positiu, però crec que per ser autocrítics i per ser realistes, crec que hem de partir de la foto real. I la foto real és precària, és de baixos salaris, és d'un sexisme a la feina espectacular, també. És a dir, són molts anys els que han de passar, es calcula, perquè es pugui acostar una miqueta aquesta bretxa, per exemple, entre homes i dones. I quin és el panorama amb el que treballem? Jo crec que amb molta intel·ligència
crec que des del Ministeri de Treball, en aquest cas, el que s'està treballant és en molt més que la derogació, per dir-ho d'alguna manera, de la reforma laboral. Perquè la pregunta lògica que em podries fer ara és, bueno, la reforma laboral no l'hem derogat, i és veritat. Però estem fent alguna cosa bastant més interessant partint de que derogarem la reforma laboral. Estem fent alguna cosa molt més interessant, que té a veure bàsicament en actualitzar la nostra legislació a l'any en què vivim. Quan parlem de derogar la reforma laboral, ens estem referint a una legislació que data bàsicament del 2011-2013 i estem al 2021. Ara parlàvem, per exemple, de teletreball i de tantes altres realitats noves. Tot això no succeïa, no existia i, per tant, no es legislava el 2011 al 2013. No forma part, ni no hi ha cap mena d'interès per part de la nostra legislació entorn a aquestes realitats que no hi eren, bàsicament. És lògic, no? I el que s'està fent des del Ministeri, precisament, és actualitzar la legislació i tirar endavant noves normes que tenen a veure amb els temps que vivim. Això té a veure, bàsicament, amb la bretxa salarial, amb la reforma que es va fer en aquest sentit d'igualtat retributiva entre homes i dones. Això té a veure amb legislar amb noves realitats com el teletreball o com els riders, és a dir, parlar bàsicament de les plataformes digitals. Tampoc existia això el 2011 al 2013 i, per tant, no hi era la necessitat de fer una legislació al respecte. Ara sí, però té a veure també en afrontar les qüestions més lesives que han marcat el nostre mercat de treball i que han fet que estructuralment siguem pobres, precàries i amb una situació de temporalitat molt accentuada. I, per tant, això és el que veurem en les properes setmanes, els propers dies. Vam tenir molt bones notícies de la darrera setmana, és a dir, sabeu que la legislació s'ha d'anar compassant no només amb Espanya en aquest sentit, sinó també amb Europa. I la visita que va tenir, en aquest cas, la ministra de Treball la darrera setmana a Europa va ser molt positiva. Jo crec que com venen vents nous, en aquest cas d'Europa, crec que som conscients, i a més ho han explicitat alguns dels protagonistes, començant per Draghi i acabant per d'altres, en què l'austeritat va ser un error i que no podem tornar a caure en aquest tipus de polítiques, no? I, per tant, obren la porta a que puguem començar a derogar i avançar en aspectes, en aquest cas, positius i eliminant els lesius, no? Jo crec que tindrem molt bones notícies les pròximes setmanes. Bueno, doncs... Tu corta-me, que jo m'enrotllo. No, està bé. Està bé perquè crec que és molt interessant una mica com hem anat, quan parlem d'aquestes debilitats estructurals del mercat de treball, crec que és molt interessant com hem passat d'aquell moment fa uns anys en el que parlàvem dels mileuristes, no? I allò de tu que eres mileurista, no? A un escenari en el que, clar, no tenim titular per resumir-ho, perquè somos mileuristas, però com trabajamos solo media jornada i el nostre contracte dura 3 mesos o 2 dies. Vull dir, en segons quins sectors estem parlant d'unes pràctiques de contractació francament lesives pel benestar de la ciutadania al final i per la possibilitat de desenvolupar un projecte de vida, no? Perquè hi ha empreses, en segons quins sectors, que amb l'excusa de la temporalitat de la producció, de la productivitat, doncs fan contractes que poden durar 2 dies o 3 dies, o una setmana o un mes en el millor dels casos, però en tot cas que no permeten tenir un projecte de vida, perquè no permeten una estabilitat i que, a més, després, no cal dir-ho, tenen altres conseqüències a nivell, per exemple, de tributació, a nivell després de declaracions, d'IRPFs, que aquesta és una altra qüestió, quan hi ha més d'un pagador i després compliquem una mica, es complica bastant, la situació econòmica d'un sector de la ciutadania. Per tant, molt interessant que puguem posar nom també a aquestes debilitats del nostre mercat de treball, que ja no són quin és el salari mínim, sinó quines són aquestes altres condicions de les feines. Jo crec que molt interessant també, a l'entorn d'aquesta demanda i d'aquest compromís de la derogació de la reforma laboral, el fet que efectivament el que s'està fent, i és interessantíssim que s'estigui fent així, és anar regulant aquelles realitats que com acabes de dir, són noves. El decret llei que regula el teletreball
i tu ho has introduït i crec que és molt interessant que puguem fer un repàs i 5 cèntims perquè crec que és molt significatiu, no? D'aquestes noves realitats que ens arriben com de la nit al dia, no? Que van passant a altres llocs, ens arriben de cop i ens genera una situació que no tenim regulada, no? La llei Rider. Què és el que hem aconseguit? La llei Rider és un pas molt interessant, entre altres coses perquè és una llei pionera, és a dir, no existeix una llei així en cap altre país en aquest sentit, no? I és pionera, en primer lloc, perquè bàsicament agafa els logaritmes, és a dir, estableix que aquests logaritmes amb els que funcionen les empreses digitals han de ser transparents, cosa que fins ara no ho eren. I, per tant, era molt difícil de saber exactament què era el que els havien de pagar, quina era la feina que havien fet i de quina manera s'atribuïen determinades... en quin moment et tocava treballar, per exemple, no? És a dir, són logaritmes complexos. I, per tant, el fet que fossin opacs impedien cap mena de participació per part dels treballadors, pràcticament cap mena d'organització, i impedien pràcticament el fet de poder fer demandes, no? Era molt difícil. Aquesta llei permet això, donant llum, per dir-ho d'alguna manera, als logaritmes i fent alguna cosa encara més important, que ja ratifica bàsicament una sentència que hi va haver-hi no fa cosa d'un any, al voltant, en aquest cas, de la laboralitat o no de les persones que treballen en aquest sector, i la llei ho ratifica i, a més ho assegura. És a dir, bàsicament el que diu la llei és que els riders són treballadors i que no són autònoms en aquest sentit. I no són autònoms perquè és evident que treballen per una empresa només per aquella empresa, no? És a dir, no són treballadors autònoms, és una evidència. I és una evidència perquè fins ara no s'havia respectat. I una evidència que el que porta bàsicament ratificar-la és que aquests treballadors a partir d'ara tindran els mateixos drets que qualsevol altre treballador. Això vol dir dret a organització, això vol dir dret a sindicació, això vol dir dret a cotització, que això és superimportant. Vol dir bàsicament que els obrim la porta d'entrada, calculem uns 18.000 aproximadament, els obrim la porta a tenir dret a cotitzar, que això vol dir atur, vol dir jubilació, vol dir moltes coses, que són drets que són fonamentals i que són el dia o la nit de com afrontes la teva vida en termes de dignitat i de qualitat. I això és el que porta la llei Rider. Però a mi m'interessava molt el que estaves dient ara de la reflexió aquesta que feies sobre els mileuristes, i és una frase fantàstica que l'hagis dit, perquè dius, tu que eres mileurista. Exacte, aquesta és la frase que ens deien i és pura guerra cultural. I té a veure, bàsicament, amb com ha funcionat la mecànica de la precarització, en aquest cas a casa nostra. Té molt a veure amb aquella fàbula de la granota que la posen en aigua i que l'aigua al principi està freda i la granota no salta i va pujant la temperatura a poc fins que es queda rostida la criatura. Doncs això ens han fet a nosaltres. I ho han fet aprofitant col·lectius que no ens feia tant de mal que els matxaquessin. Diguem-ho les coses com són, perquè és així de cruel el mercat del treball. I el cert és que han utilitzat treballadors i treballadores en què la resta de la població li semblava normal o natural que siguessin més matxacats que la resta. És a dir, les joves, és a dir, les dones, és a dir, les persones migrades. I aquestes persones són les primeres que han tastat les mels de la precarietat i determinat tipus de fórmules que després s'han anat explayant a tota la resta de la població que han tingut el gust de gaudir de la precarietat que feia anys i anys que patien aquests col·lectius. I això és important tenir-ho en compte, perquè això vol dir que no només hi ha hagut una complicitat, per dir-ho així, per part del legislador per precaritzar, sinó que hi ha hagut també la complicitat de la resta de la població en acceptar que era normal una discriminació tan evident per uns col·lectius i unes condicions tan dolentes, però que ens semblava lògic i acceptable que aquests les patissin. Crec que això és una cosa que hem d'aprendre de cara cap al futur. És a dir, els drets es defensen i no es poden quedar sota cap concepte ni a la porta de l'empresa ni tampoc, com fa la llei Rider, en el teclat del mòbil. I tots hem de tenir accés a aquests drets. Crec que és molt important. Crec que és important entendre també que quan ens deien que gràcies a que eres mileurista, el que ens estaven dient bàsicament és que no teníem drets, que teníem privilegis. I això és un canvi de concepte enorme. El que ens estaven dient és no et queixis, podries estar pitjor. El que ens estaven dient és no t'organitzis, total, no milloraràs. El que t'estaven dient és no et sindiquis i resigna't, bàsicament, a tenir una vida amb un salari
que ells consideren mig, però que hem de poder dir que és un salari de misèria, bàsicament, no? I crec que aquest govern el que està fent és dir el contrari. És dir, no, queixa't, organitza't, sindica't i, per favor, sobretot, millora les condicions de vida i nosaltres també farem la part que ens toca, no? I en això estem. I crec que és molt important. Crec que és molt bonic poder dir que en el moment històric en el que estem, que és francament dolent, no? Podríem qualificar-lo com a tal, una pandèmia mundial no? Que ha fet caure el PIB, que ens ha deixat tancats a casa amb tot el que això ha suposat, tant econòmica com emocionalment, no? Crec que és molt bonic poder dir que estàvem en el lloc adequat per fer les coses adequades. I estic fermament convençuda que si no haguéssim estat nosaltres en aquell ministeri i fent, en aquest cas, la feina que fèiem, clarament la història d'aquest últim any hagués sigut molt pitjor per la immensa majoria de ciutadans d'aquest país. I crec que hem contribuït precisament a millorar la situació, a garantir les rendes de la gent i a intentar impedir que fos una sangria en termes de destrucció d'ocupació. Això han sigut els ERTOs, bàsicament. I jo, com a mínim, n'estic molt orgullosa d'aquest aspecte. Abans de passar de tema, d'introduir altres qüestions, aquesta reflexió sí que trobo que és molt interessant, no? Perquè quan fem aquesta mirada enrere, no? Quan fem allò de pues almenys tienes trabajo, no? I que sí, bueno, però en quines condicions, no? Aquesta diferència, no? Aquesta diferència a l'hora d'afrontar una crisi, no només en el govern de l'Estat, tu referies també abans a Europa, no? Quina mirada està posant Europa o cap al futur i cap a la sortida del que la pandèmia ha significat. No és el mateix aplicar polítiques d'austeritat que els ERTEs, no? És una solució radicalment diferent que tindrà conseqüències negatives i crec que és molt interessant, com dius tu, que la podem posar en valor, no? I que quan expliquem què ha significat que nosaltres haguem estat gestionant, no? El govern en aquest moment i aquesta part, no? En concret, quina diferència han marcat i què és el que ha significat. I crec que realment, quan tirem la vista enrere, perquè malauradament tenim encara memòria per recordar-nos de l'anterior gran crisi econòmica i laboral, és una diferència molt, molt destacable, no? Molt. I jo crec que l'interessant és que estem atacant en els dos fronts principals que generen, per dir-ho d'alguna manera, desigualtat i que expliquen per què a Espanya en concret i a Catalunya tenim unes taxes, per exemple, d'atur, una temporalitat i una parcialitat que dupliquen de llarg la mitjana de la Unió Europea. I dius, ostres, per què, no? Doncs crec que un dels elements està clar que l'hem parlat, l'altre té a veure amb el model productiu, bàsicament. I ho poso en positiu perquè, de la mateixa manera que destacava en aquest cas la nostra gestió en termes de legislació laboral, crec que en aquest cas els nous vents que venen d'Europa ajudaran o poden ajudar, si ho fem bé, evidentment, a fer aquest canvi de model productiu que a dia d'avui ens està condemnant a la pràctica a tenir feines clarament molt més mal pagades. La capacitat que tenim ara mateix o que tindrem en breu com a país de definir una nova reindustrialització verda, de fer un canvi de paradigma en termes de país i de dibuixar bàsicament la Catalunya i l'Espanya que volem no pel 2021, sinó pel 2030, perquè ens entenguem. Crec que aquest esforç i aquesta capacitat és prou interessant i que ens permet bàsicament poder afirmar que si fem bé les coses podem canviar d'arrel aquesta precarietat que creiem que era bíblica, i no ho era. Era deliberada, era política, era volguda i ara el govern ha canviat i no és volguda, no és desitjada i el que estem treballant precisament és per expulsar-la. I crec que això és bonic de poder dir en aquests temps. Podem dir que la política és útil. No, clar, quan podem explicar aquestes coses, és quan podem també marcar aquesta diferència en aquesta utilitat. El tema de la redefinició del model productiu, el model industrial, especialment, aquí a Catalunya ha estat un dels temes també que hem parlat i que hem pogut explicar projecte ara a l'última campanya de les autonòmiques, perquè
entenc que el que passa a Catalunya no és diferent del que passa a la resta de l'Estat, però crec que ja corre pressa afrontar això, no? Afrontar aquest model i totes aquestes altres variants que hi tenen a veure, no? La qüestió educativa, per descomptat, no? I com després això transformarà el mercat de treball, no? I, per tant, quins treballadors i treballadores hauran d'estar preparats per estar en aquests nous models productius, no? Jo, malauradament, reconeixeria en aquest cas que el cas de Catalunya sí que és diferencial amb la resta. I ho crec, entre altres coses, perquè portem bàsicament 6 anys sense govern. I això es nota en termes industrials. Evidentment que es nota. És a dir, hem tingut un govern que no ha tingut la capacitat ni la voluntat de teixir cap mena ni de desenvolupar tan sols allò que els hi venia donat, no? Els sindicats i les patronals, juntament amb les universitats de Catalunya, en un moment determinat van tirar endavant el pacte per la indústria, per exemple. Doncs el govern els hi venia donat, és un pacte tremendament detallat i la veritat és que molt ben fet, no? Doncs hem tingut un govern que no ha sigut capaç d'agafar els deures i desenvolupar la feina que li havien fet. I aquesta és la situació en la que ens trobem. I el cert és que, malauradament, jo no veig un canvi de voluntat en el possible govern que per les notícies que s'estan veient aquesta tarda, doncs, malauradament, es pugui dibuixar, no? Jo crec que Catalunya ha de fer una reflexió i ha de decidir què vol ser de gran, també. És a dir, econòmicament, les coses no ens van bé, en termes de teixit industrial i econòmic les coses no ens van bé i ens estan passant la mà per la cara a moltes altres comunitats autònomes. Això no havia passat en altres èpoques, per dir-ho així, no? I això és un fet. Jo crec que hi ha comunitats autònomes que a dia d'avui ho estan fent molt millor que nosaltres i que crec que els fruits els veiem avui, però que sobretot els veurem demà. I probablement els problemes d'allò que no estem deixant créixer a Catalunya a dia d'avui, doncs també ho vivim avui i ens ho trobarem demà també. Les empreses que tanquen és un problema pels treballadors que perden, en aquest cas, la feina, però és un problema també aquelles empreses que no s'arribaran a obrir mai. I aquesta és la situació en què ens trobem a dia d'avui. I crec que, per tant, encara que sigui un acte de treball i desigualtats, doncs mira, reivindicar des d'aquí, si és que ens escolta algú, en aquest cas en aquest govern, que per favor, que es posin les piles. És a dir, aquí ningú els demana que deixin al costat les seves idees del que sigui, però escolta, com a mínim que governin. Ja arriba un punt que el que els demanem és això, que governin, perquè és que si no se'ns està passant totes les oportunitats per davant. En aquesta qüestió, a més, com deies ara, no és un debat nou, ni és una proposta nova, no? Fa anys que el pacte per la reindustrialització o per la indústria està sobre la taula i, de fet, va ser un compromís, no?, també desenvolupar-ho i no s'ha afrontat, no? Aquí al Vallès Occidental, en concret a Rubí, que tenim la segona concentració industrial de Catalunya, evidentment els ajuntaments no tenim les eines per fer aquesta transformació o per incidir en el model de la indústria i de la producció. És evident que és una qüestió de país i és una qüestió que està, efectivament, és un d'aquests temes de la zona fosca del govern, per tant, del desgovern, que no s'està abordant de forma estratègica i amb aliances amb tots els actors, com s'hauria d'estar fent. Bueno, jo crec que el Vallès, desgraciadament, ho viu molt activament. En aquest cas, doncs, la incapacitat per part del govern de governar. Ara estava intentant mentalment recordar, però són una autèntica barbaritat el número d'empreses que han tancat o que tenen voluntat de tancar o que estan fent expedients de regulació molt salvatges ara mateix al Vallès i a molts altres territoris de Catalunya, desgraciadament, no? I no és només això, però sens dubte que el govern no hagi tingut cap mena d'actitud proactiva al respecte, doncs és un fet determinant perquè marxin i perquè intentin marxar de la pitjor manera. Sí, aquí a Rubí tenim el cas de Continental, una empresa amb més de 700 treballadors i treballadores. Montcada ha viscut també uns quants processos, també afectant centenars. Nissan, T-Connectivity, és que són moltíssims, sí. Sí, la veritat és que és una lamentable llarga llista, no?
Bueno, jo tancaria una miqueta aquí aquest tema així com aquest moment com una miqueta més genèric per incidir en un tema concret, que és el del teletreball, no? Parlàvem de la llei Rider i parlàvem d'aquestes realitats. Doncs una realitat no és que hagi arribat, no? Però s'ha imposat, no? O ha significat també un canvi en les formes de treball, és el teletreball, que amb la pandèmia doncs, ha implicat com un terç, segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, un terç dels treballadors i treballadores a tot l'Estat, quan abans era un 4,8%, no? La gent que teletreballava. Hem buscat un petit vídeo una notícia de televisió espanyola que fa referència al teletreball i fa referència especialment en com afecta de manera diferent a homes i dones. I li demano al Ramon, que crec que ens està escoltant, si pot posar-lo. ¿Tiene el teletrabajo sesgo de género? Sin una regulación adecuada, los sindicatos creen que sí. Dicen que no puede ser la solución a la conciliación, pues se podría convertir en una trampa para las mujeres y tener consecuencias negativas para su salud y su desarrollo profesional. Sinceramente, prefiero ir a la oficina que teletrabajar, porque teletrabajar en casa con niños no trabajas como deberías de trabajar en una oficina. Según el Instituto Valenciano de Investigaciones Económicas, durante el confinamiento han sido más las mujeres que han podido trabajar desde casa que los hombres, porque 1 de cada 4 está empleada en un sector donde es viable, mientras que el 25% de los hombres trabaja en sectores donde no lo es, como la construcción o la industria. El COVID, concluye, ha agravado las diferencias entre hombres y mujeres para conciliar. Esta mayor presión de conciliación no puede recaer solo sobre los hombros de las mujeres. Tenemos que ir hacia una mayor corresponsabilidad en la atención a las personas del hogar y a las tareas domésticas. Las que más estrés han soportado, según otro estudio de la Universidad de Valencia, han sido las mujeres con hijos y teletrabajo. Es difícil porque están los niños en casa y es muy complicado el atenderles y al mismo tiempo atender tu trabajo. En España se destina un 0,8% del PIB a la llamada economía de cuidados, la mitad que en Francia o Reino Unido y un tercio de lo que se invierte en Suecia. La conciliación en España es una cosa que recae sobre todo sobre los hogares y en otros países se equilibra mejor entre lo que contribuyen los hogares y lo que contribuye el sector público. Invertir más podría aliviar, según los expertos, la mayor carga para las mujeres, que dedican cada semana 13 horas más que ellos a la casa y los cuidados. Hi ha com molts temes, no? Aquí, en aquesta peça, m'ha semblat interessant perquè ha introduït diferents qüestions, aprofitant el fil, no? del teletreball i per què som més les dones que teletreballem, no? Tu apuntaves abans, no? Les diferents desigualtats que ens travessen, no? Al final com a subjectes de la societat. El gènere és una d'elles, no? I aquestes dades que al final també dic que la qüestió del teletreball és molt personal, no? En l'individual. Jo conec dones, no? Que diuen que estan encantadíssimes, però al final, quan parlem de realitats estructurals, no? I quan ens fixem en lo genèric, doncs hem d'anar a aquestes generalitzacions, no? Perquè és com veiem qui surt guanyant i qui surt perdent, no? I en aquest cas també hem legislat al respecte d'això, no? Amb aquest decret llei, fent també, jo crec que un exercici com amb el cas de la llei Rider, no? Molt interessant perquè entenc que la lectura que s'ha fet és, escolta, això ens ha impactat, no? Doncs anem a veure què és el que podem fer perquè impacti de la millor manera possible, no? Clar, és a dir, passa una cosa molt similar amb el teletreball, igual que amb les plataformes digitals, és a dir, una mica com en tota la vida. És a dir, pot ser una oportunitat i jo crec que no hem de negar, en aquest cas, la realitat de que pot ser una oportunitat positiva, no? Però és evident que també pot ser una condemna i per molta gent ho ha sigut. I és més, quan hi ha tendències naturals que tenen a veure bàsicament amb el patriarcat, que tenen a veure amb el masclisme, que tenen a veure amb aquesta lògica social que, sin comerlo ni beberlo, a la que et despistes, les dones tornen a casa a cuidar els crios. I això és una mica també el que ha passat amb el teletreball, que algunes empreses han vist l'oportunitat perfecta
per tornar les dones a casa i a més, per no haver de pagar les estones en les que haguessin de desplaçar-se per anar a treure els crios fins i tot de l'escola, perquè ni tan sols això es podia donar, no? Jo crec que és evident que la realitat pandèmica desapareixerà, ja estem a prop, estem descomptant ja, estem estirant ja els paperets del calendari, en principi menys de 90, no sé, crec que són 98 dies ja falten ja, anem tots allà estirant. I arribem a la immunitat de grup, si tot va bé i si tots fem el que toca, no? Però el teletreball ha vingut per quedar-se. I per això era necessari, en aquest cas, regular-ho, perquè les tendències del mercat acostumen a ser, perquè no vamos a enganyar, negatives, en aquest cas, pels drets i les garanties dels treballadors, perquè, a més, hem tingut una experiència en termes d'incorporació massiva de gent en aquesta nova realitat i hem vist què és el que s'ha produït. I davant d'això era importantíssim establir una sèrie de normes, de dir, escolta'm, què volem que sigui, què representa i quins drets o quines obligacions porta adquirida aquesta nova pràctica. I això és bàsicament el que diu la norma, en aquest cas. La nova regulació al voltant del teletreball el que venia a dir bàsicament és que una persona que treballi des de casa ha de tenir els mateixos drets. I sembla una obvietat, però el cert és que durant aquesta pandèmia en què molta gent s'ha incorporat, no ha sigut així. I què vol dir els mateixos drets? Doncs vol dir la mateixa retribució, per exemple. Pel fet que estiguis a casa no has de cobrar menys. És a dir, i vol dir, a més, mateixos drets, vol dir que no se't poden alterar i que no poden modificar de forma unilateral les condicions pactades amb tu prèviament pel fet que estiguis teletreballant. I això era un fet, jo crec que molt important. El segon element, que jo crec que és fonamental, és la voluntarietat. És a dir, el teletreball té moltes implicacions, també les té en termes, per exemple, emocionals, tu les dibuixaves, i per tant ha de ser un fet voluntari. I la llei estableix precisament aquesta voluntarietat. I jo crec que això és el segon element importantíssim. Tercer element que jo també volia destacar, que estableix que tot hagi d'estar per escrit. Jo dic coses que a vegades semblen com obvietats, però el cert és que el mercat de treball no acostuma a respectar-les i per això s'han de posar negre sobre blanc en lleis. Això vol dir, i té molt a veure amb el que deia en el primer punt, que bàsicament no puguin saltar-se, no puguin canviar de forma unilateral les condicions, sinó que hagin d'estar negre sobre blanc i que hagin de ser contractes reconeguts, per dir-ho d'aquesta manera. Un altre element que jo crec que és molt important de la llei de la situació en què ens trobem a dia d'avui, que és qui paga els gastos. Tot allò que té a veure amb material fungible, tot allò que necessitis per portar a terme la teva feina, que abans la feies en una oficina i ara ho fas a casa teva. Això són ordinadors, això és material fungible, això és electricitat, fins i tot en alguns casos, és a dir, és discutir qui paga. Doncs la llei estableix bàsicament que paga l'empresa, evidentment, que allò que té a veure amb l'ús de material que té a veure exclusivament amb la teva feina, doncs qui l'ha de pagar, òbviament, és l'empresa. Cosa que tampoc ha succeït en molts casos durant aquesta pràctica massiva, insisteixo, durant la pandèmia, en què molta gent es trobava que no tenia ordinador, que tenia un ordinador absolutament terrible, el que tenim tots a casa, que no és el mateix habitualment que el de l'empresa. Qui paga les cadires, ens hem trobat en situacions en termes de salut laboral, per exemple, també molt precàries, perquè no és el mateix estar al sofà veient la tele que no tenir una taula en condicions, una cadira com Déu mana, per estar treballant. I treballar des del sofà pot semblar molt idíl·lic quan ho llences així en abstracte, però en el concret el cert és que et destrossa les cervicals. Per tant, és importantíssim que aquesta llei parlés també de salut laboral, que és la gran oblidada habitualment. Un altre element molt important té a veure amb el registre horari. I perquè, clar, teletreball s'amplia la bombolla, no? Doncs no, la llei el que diu és que per descomptat els treballadors poden pactar flexibilitat i de fet és desitjable, és a dir, molts dels treballadors i treballadores que opten per aquesta fórmula opten precisament per poder tenir més flexibilitat, però no tots. I que optis per flexibilitat no vol dir que treballis 24 hores al dia. Vol dir que tu estableixes uns horaris, els que tu negocis amb la teva empresa, tu o en aquest cas a través de la negociació col·lectiva, el que digui el conveni, estamos ahí, però en tot cas que hi ha d'haver-hi una jornada horària i parla d'allò que s'havia teoritzat, del dret a la desconnexió. I és un dret molt important. Això vol dir bàsicament que tu ara a dia d'avui tens el teu mòbil i
I l'empresa no et pot exigir que estiguis 24 hores mirant mails i responent i bàsicament connectat allà, no? Per tant, el dret a desconnexió, que té tant a veure amb aquest teletreball, és reconegut i començat a desenvolupar en aquesta llei. Jo crec que hem de ser conscients que aquesta llei és una llei inicial. Jo estic convençuda que tindrà ampliacions, reformes i millores amb un plaç relativament curt, no? Perquè és una realitat nova i que necessitàvem, tenim una urgència tremenda de sortir amb una regulació perquè estàvem veient el que estava succeint a les llars d'un volum molt important, en aquest cas, de treballadors, però és una llei que, sens dubte, requerirà, en aquest cas, de millores en un futur. I jo estic convençuda que moltes d'elles tenen a veure amb l'element de conciliació que tu dibuixaves. Jo tinc una mica la sensació que la reflexió a l'entorn del teletreball i aquesta última part que tu introduïes, el dret a la desconnexió, em recorda una mica també altres debats que hem tingut de vegades en l'exercici de la política, per exemple. L'exercici de la política, que al final és l'exercici d'una forma de poder, d'alguna manera, i per tant, i públic, i per tant un espai tradicionalment masculí, on hi ha unes formes de treball i unes dinàmiques molt masculinitzades, perquè no tenen en compte les necessitats no ja de conciliació, sinó de desconnexió, de dret a la vida personal. I em ressona una mica aquestes reflexions a l'entorn del teletreball perquè no és estrany que sentir comentaris en els entorns laborals que diuen, ostres, que bé, perquè mira, li vaig fer un mail i em va contestar a les 10 de la nit i em va contestar. Que bé, no? I a mi sempre, aquestes valoracions, sempre penso, ostres, sí, quin compromís amb la feina, però penso també que si no hi ha una línia que s'està creuant una mica, amb aquest que al final acabem entenent que els treballadors i les treballadores hem d'estar atents i hem d'estar responent i hem d'estar treballant al final totes les hores del dia només perquè les nostres eines ja no estan en un espai físic que és l'oficina, sinó que estan allà però que ens acompanyen i que les portem a tot arreu. Per tant, des de la perspectiva més de la conciliació, em resulta un debat molt interessant i que no és nou, que el tenim ara a l'entorn del teletreball, però que és antic, Bueno, i que és profundament contradictori, jo crec, perquè jo crec que promulguem unes coses que després, en el fons, desitgem una mica diferent del que promulguem. No dic que no ens creiem el que diem, dic que simplement que a vegades no coincideix el desig real i l'acció, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo crec que amb la política passa una cosa i és que, si som sinceres, jo crec que fins i tot des de la individualitat, tots esperem que un polític estigui sempre 24 hores present i que respongui el primer i que estigui en tot i que ho faci tot i que estigui ja. I aquesta és una realitat, és a dir, ho esperem tots i totes. Jo a vegades també, i a vegades m'he hagut de frenar, de dir, i per què no ha sortit? No, espera, frena, no? Ho desitgem, en el fons, i esperem d'aquells que treballen en lo públic que hi siguin sempre les 24 hores. Però, per altra banda, jo coincideixo completament amb el que tu estaves dient, és al final hi ha un element de que si tu no fas compatible la vida amb la política, la conseqüència immediata que això produeix és que expulses una sèrie de perfils que no tenen capacitat d'elecció, i som les dones principalment, però són els joves també, per exemple. Són aquells qui no poden permetre's el luxe de no atendre el seu fill, de no anar a buscar no sé què, o del que sigui, no? És a dir, són els col·lectius més vulnerables. I per tant, encara que sembli contradictori i que en alguns moments desitgem el contrari, crec que hem de fer un esforç per canviar fins i tot la nostra forma de pensar i per establir una cultura, en aquest cas política, diferent de la presencialitat i de l'esforç en aquest sentit, no? Crec que ens hem i els hem de demanar a tots aquells que estan en l'àmbit polític i en l'espectre públic tota la dedicació, per descomptat, però crec que hem de poder dir al mateix temps que aquestes persones han de poder tenir vida. No només perquè representa en termes de que si no expulsem a col·lectius, sinó perquè, a més, si no, ens convertim en friquis.
És a dir, persones que es passen les 24 hores del dia tancades, llegint Twitter i seguint els titulars, són persones que no connecten amb la realitat i que, per tant, es desvinculen completament del món real, que perden qualsevol mena de codi de comunicació i que no saben què és el que els està passant en realitat als seus veïns. Interpreten la realitat a través de prismes que, si són encertats, gol, però com no ho siguin, m'explico? És a dir, crec que és molt important. És a dir, crec que no només en termes de gènere i en termes de vida, sinó en termes també de recuperar una política més real. És a dir, crec que és desitjable des de qualsevol perspectiva que la política sigui més compatible amb la vida. I això vol dir un canvi cultural, insisteixo. I crec que té a veure amb tots i totes. Totalment d'acord, no? I també en aquesta contradicció, no? O la complexitat a l'hora d'ocupar aquests espais, no? Del desig d'ocupar aquests espais, no? Però de vegades de fer-ho amb aquestes renúncies, no? Que no les voldries fer, no? Però que al final entens que aquest espai també ens pertoca, no? Ens pertoca perquè també representem no només les persones que en un moment determinat ens votin en unes eleccions, sinó que representem les dones, no? Representem els i les joves o no tant, però en fi, representem també, no? I per tant hem d'ocupar aquests espais perquè és el nostre dret al final. Clar, i normalitzar realitats. És a dir, per exemple, fa 2 anys va ser notícia que a un presentador de la tele se li van colar els crius per darrere amb una videoconferència que estava fent, no? I tots vam riure, tots vam al·lucinar, dir, ostres, com ha pogut passar? Quina cosa, no? I ara és absolutament normal, ens hem acostumat, ho hem normalitzat i és bo que ho fem, de fet. És a dir, si treballes des de casa i fas una conferència des de casa, doncs passen coses i és que és possible que potser no vius sol i si és el cas que no vius sol o tens animals de companyia, doncs és probable que el gos o el gat et salti pel telèfon en algun moment. Doncs aquestes coses passen. Els gats són com els superstars, no? Últimament, hi ha un percentatge gran de gats a les videoconferències. Sí. Tornant una mica enrere, quan parlàvem de la legislació, de la regulació del teletreball, d'aquesta primera regulació del teletreball, un dels elements era aquest dels elements de feina, els ordinadors o les connexions. Això m'ha fet pensar que les administracions públiques, per exemple, han fet un esforç important econòmic per dotar d'aquestes eines tant físiques com de hardware i software als treballadors i treballadores per no deixar de prestar serveis i garantir la seguretat de la ciutadania i dels treballadors i treballadores. Han hagut, en el cas de l'Ajuntament de Rubí, però de totes les administracions, amb una mida una mica mitjana, han hagut de fer aquest esforç. A banda d'això, o en paral·lel a això, hi ha hagut un sector que no sé, s'escapa una mica del tema que estem parlant, però em resulta interessant, que és el de la salut. I aquest plantejament que s'ha fet una mica, que no sé si s'està revertint o no, però de la teleassistència en qüestions de salut, en qüestions, a més, en l'atenció primària. I s'han reduït les atencions presencials, els CAPs, que ja hi havia unes llistes d'espera per metges de capçalera de 15 dies o de 15 dies i de vegades més, però aquesta precarització del servei públic, d'una part del servei públic, d'aquesta atenció primària que hauria d'estar molt enfocada a l'excel·lència perquè és fonamental per la qualitat de vida i és fonamental per la prevenció de patologies i és fonamental molt probablement pel benestar fins i tot psicoemocional de col·lectius molt concrets, de gent gran, per exemple, tenir el referent del teu metge de capçalera. Tinc la sensació, i hi ha diferents col·lectius que ho reivindiquen, que s'ha deteriorat molt, primer amb les evidents,
les limitacions que ens obligava la pandèmia, però tinc la sensació una mica que ha arribat per quedar-se un model d'atenció que dificulta que l'atenció primària en qüestions de salut pugui ser el que hauria de ser, que és aquest dia a dia i sobretot és aquest element de prevenció i de la qualitat de vida de la gent. Comparteixo la preocupació i a més, com que en termes de diagnòstic de realment alguna cosa he experimentat, doncs és una cosa que em preocupa especialment. Perquè sí que és veritat que s'ha proliferat d'alguna manera aquesta teleassistència inclús des de la privada, és a dir, et venen al metge per telèfon. I jo estic convençuda que aquest ús deu tenir utilitat, és a dir, tant des de la pública com des de la privada. Estic convençuda que hi ha algunes especialitats i que hi ha situacions en les quals és una pràctica no només a valorar, sinó a desplegar, convençuda, però també estic convençuda que en el diagnòstic i en l'atenció primària crec que pot ser, en aquest cas, una excusa per no reforçar precisament els serveis públics i aquesta atenció primària que hauria d'existir. Crec, i no només ho crec, sinó que a més les dades en aquest cas van a favor del que estic dient, és a dir, el Covid, que ha sigut un desaliciant per molta gent per anar als metges, perquè ens entenguem, és a dir, durant la pandèmia molta gent ha deixat d'anar a l'hospital bàsicament perquè tenia por i això el que ha significat és un increment salvatge per exemple, de càncers detectats en tercera i en quarta etapa i en situacions molt més greus. Això vol dir no només molt més patiment per la persona, sinó una probabilitat de supervivència molt més baixa i, a més vol dir també un cost per l'administració molt més gran, perquè els tractaments són molt més cars, acostumen, en el millor dels casos es cronifiquen, com és en el meu cas, i això cronificar vol dir que cada 3 setmanes has d'anar a l'hospital a que et posin un tractament, no? I això és un cost molt més elevat per l'administració. És a dir, crec que en termes de salut, que en termes d'economia, crec que necessitem individual i col·lectivament que els mitjans que a dia d'avui tenen l'educació, la sanitat pública, siguin molt millors dels que disposem. Em sembla una evidència. Em preocupa aquesta proliferació, sincerament. Una altra d'aquestes qüestions molt probablement relacionades amb el desgovern, no? També, perquè això també s'ha d'afrontar. Sí, exacte. És a dir, jo crec que aquí no ha estat a l'alçada, és evident, i crec que els recursos s'haurien d'haver destinat molt abans, però per descomptat durant, i no em serveix l'increment que han fet. Crec que hauria d'haver sigut molt superior i crec que segueix sent evident que necessitem molt més recursos en salut i en sanitat. I crec que, a més, necessitem repensar què significa la salut i què significa la sanitat a casa nostra, perquè tenim una visió molt restrictiva d'allò que és salut i el cert és que estar sa no és absència de malaltia, és molt més que això. Hi ha un factor social de la salut i hi ha condicions que determinen que en un futur desenvolupis determinat tipus de malalties i tot això ho estem deixant en un costat. I estem deixant en un costat també tot allò que té a veure amb la prevenció i això és terrible. Perquè vol dir que la nostra salut, i això és un fet, és a dir, tenim, precisament com que necessitem més recursos, no et poden atendre fins que ja no estàs en una situació en la qual a vegades ja no és reversible, no? I això té a veure amb rehabilitació, per exemple, però això té a veure amb moltes qüestions, com per exemple amb la salut mental, que darrerament se n'ha parlat prou i jo crec que molt menys del que n'hauríem de parlar probablement, no? Perquè és el que diuen de la quarta onada, en aquest cas que serà salut mental. Doncs això vol dir recursos, vol dir professionals i vol dir que ens posem les piles, bàsicament, en saber quin tipus de societat volem tenir. Aquí a la ciutat, i molt a tall d'exemple, aquí hi va haver el projecte, es va arribar a posar una primera pedra per tenir un hospital de referència de l'àrea sanitària, Rubí, Sant Cugat, Castellbisbal, un hospital que no s'ha arribat mai a construir, que no sabem si tindrem, però una mica la reflexió a l'entorn d'aquesta reivindicació, d'aquesta demanda que existeix i que és una necessitat, per mi és importantíssim introduir l'element de l'atenció primària, no? En aquest sentit que dius tu, no? De què és la salut. Home, doncs la salut
moltes vegades, o pot ser això, no? Que tenir una persona de referència que et coneix, el mínim, però et coneix, no? I que pot detectar qüestions, no? Que poden tenir a veure amb un diagnòstic o no, però en tot cas aquesta referència a la salut mental, no? Els especialistes, no? No pot ser tan... no podem trigar tant, no? El circuit de la primària ha de ser molt més ampli, molt més generós, no només en els generalistes, sinó també amb les especialitats, no? Bueno, i és que jo crec que no podem cometre el mateix error com a societat que vam cometre quan les hipoteques subprime i quan amb les clàusules sol, no? És a dir, no pots donar per fet que les persones que firmen una hipoteca entenen d'economia i de números el suficient com per saber exactament què és el que estan firmant. Doncs amb la salut passa el mateix. Quan estàs malalt, però tu no ets metge. Per tant, si truques per telèfon, tu pots donar una sèrie de símptomes, és evident, i estic convençuda que en termes de cribatge hi ha qüestions que deuen funcionar respecte a aquesta nova modalitat, no? Però n'hi ha moltes d'altres que, precisament perquè no ets metge, no tens la capacitat de detectar. Per tant, necessites una persona que físicament et vegi, que en sàpiga, perquè el cribatge no el pots fer tu. És que tu no en saps d'aquesta qüestió. No sé, em sembla de sentit comú. Sí, esperem que hi hagi un replantejament també al voltant d'això, que puguem fer des d'allà on ens toca la pressió, no? Que és necessària per millorar aquestes qüestions, no? I que, a més, aquest final de la pandèmia, no? O aquesta immunitat ens permeti, com a mínim, que aquest argument, no? El de la seguretat de tots i totes a l'hora d'anar a un centre mèdic presencialment, doncs ja no sigui una excusa, no? I puguem recuperar no només la inversió en l'econòmic, no? Sinó també, això, doncs, en els recursos, no? Que tenim. Bueno, jo crec que se n'ha parlat a vegades d'aquest sentit comú pandèmic i que jo crec que això ho hauríem de gravar en pedra, perquè ja sabem per experiència que les coses s'obliden, no? I jo crec que una de les qüestions més importants que no oblidem mai del que hem après en aquesta pandèmia té a veure precisament amb els fets essencials. És a dir, com que ens ho va treure tot, el fet de tancar-nos a casa ens ho va treure absolutament tot, jo crec que vam poder veure què era exactament allò que era més important, no? Des de l'aspecte personal, com puguin ser les abraçades o el contacte amb determinats familiars, no? Des de l'espectre més social i polític, que té a veure amb aquests treballs essencials que fins i tot es van arribar a detallar amb un decret. I el que no té sentit, o és profundament contradictori, és que allò que considerem essencial no ho dotem de recursos suficients. Jo crec que hauria de ser de sentit comú pandèmic i a partir d'ara aprenentatge general que hauria de poder-se desenvolupar en qualsevol administració i en qualsevol govern, sigui local o sigui general, té a veure precisament amb el reconeixement d'aquest fet. I és que no pot ser que hi hagin treballadors essencials que segueixin cobrant uns salaris de misèria, no pot ser que qüestions que considerem essencials i de vida, de principi bàsic, doncs no estiguin o estiguin infradotades. I crec que és això en el que s'haurien de basar els nous consensos, els nous acords i els nous governs. Crec. Doncs jo també ho crec, Estic plenament d'acord amb tu, amb aquesta qüestió. I a més em va molt bé per introduir l'últim element. Tinc un vídeo però no el posarem perquè és llarguet i jo crec que sabem perfectament del que estem parlant, no? Hi ha aquells serveis que són fonamentals, no? Hi ha aquelles tasques, i ara estic parlant ja fonamentalment de l'espai de les cures, no? Que tots entenem des de la perspectiva biològica, no? Que són fonamentals i tots les visualitzem i sabem quines són, però que en allò laboral no tenen, per descomptat, el reconeixement i per descomptat les condicions laborals adequades i que, a més, en aquests moments també, probablement de forma històrica, però que també ens apropen a la realitat, com deies tu, d'aquestes sumes de precaritzacions, no? I ens apropa al col·lectiu de les dones, joves majoritàriament també, perquè moltes de les persones que en aquests moments estan fent les tasques de cura amb remuneració, ja sigui formalitzada o no, o en negre, declarada o no,
són dones joves, no? Que la seva trajectòria vital passa per deixar la seva vida, les seves famílies i venir cap a Europa, per exemple, als Estats Units també. Dones joves, immigrants, que s'ocupen d'una tasca que és fonamental, que tots entenem que sense aquesta tasca, sense la cura dels infants, de la gent gran o de gent amb dependència, en general, sigui quina sigui, és fonamental, no? Perquè som una societat avançada i cuidem, no? I cuidem la gent, però que, en canvi, el valor que després li donem a això i la qualitat laboral que li donem és la que és. Això té a veure amb aquest espai privat de les cures destinat a les dones i encara no hem vist, no s'ha fet aquest canvi cultural que hem referit al principi i per d'altres qüestions en aquesta també, que permeti que aquesta sigui una feina amb el valor social i econòmic, per descomptat, que té. Totalment, perquè jo crec que tots podem estar d'acord en que és una feina fonamental, però crec que està socialment acceptat en què es dona per fet que això ja ho fan les dones de per si. I, per tant, es qüestiona, en realitat, des del sentit comú de la gent, es qüestiona la laboralitat d'aquestes feines, és a dir, no es considera una feina, i es considera la retribució d'aquesta feina, perquè s'entén que això no es paga. Això ho fa la mare, ho fa la parella, ho fa la dona que hi ha a casa, no? I en aquesta situació, jo crec que aquest fet cultural que us deia, de que es dona per fet, és el que explica bàsicament la situació en la que es troben les persones que per exemple, que sí que hi treballen en aquests sectors. Per exemple, les treballadores de la llar, que és un dels col·lectius que jo crec que es troba en una situació més vulnerable, aguda i per haver. Són unes treballadores, bàsicament, que ni tan sols se'ls reconeix que són treballadores, que és una de les demandes que elles tenen. I com que no són treballadores reconegudes, doncs no tenen vacances, no tenen permisos, no tenen salaris estables com a tal, no tenen horaris, no tenen cap mena de dret, no tenen jubilació, no tenen atur, no tenen res, absolutament res. I això és una qüestió que s'ha de solucionar, és evident. Un dels elements que portem més temps demanant és la ratificació del conveni 189 de la OIT, que és un conveni que bàsicament el que ve a dir és que efectivament són treballadores i que han de tenir accés a la seguretat social i a la resta de drets que tenen com a mínim la resta de treballadors. I és un conveni que Espanya l'havia firmat però que no l'havia ratificat. I estem en tràmit ja de ratificació i per tant serà en breu, per dir-ho d'alguna manera, doncs tindrem ja aquesta notícia segur, perquè és un col·lectiu al qual se'ls era negat, bàsicament, l'existència dintre del col·lectiu de treballadors i de treballadores, majoritàriament treballadores, i immigrants, com tu deies. I l'altre col·lectiu, que jo crec que també es troba en una situació molt delicada, és el dels geriàtrics, que ara s'ha posat el focus molt en la pandèmia i poc en les seves condicions, en realitat. Parlàvem de la seva salut, parlàvem de la seva dedicació, ens preocupàvem per ells i per elles, però no ens hem preocupat gaire per saber com estaven treballant i quins eren els seus salaris. I el cert és que fa molt de temps que el col·lectiu de geriàtrics es queixaven d'una situació absolutament d'abandó. Jo recordo una trobada que vaig fer amb dones del col·lectiu de geriàtrics i m'explicaven, per exemple, que en algun d'aquests geriàtrics privats els hi cobraven, és a dir, tenien estipulat el número de bolquers que els hi podien canviar als avis durant el dia i que si es passaven d'aquest número de bolquers, doncs els hi treien amb elles del salari. És a dir, aquesta és la situació en la que hem tingut els nostres avis durant molt, molt, molt de temps. I el cert és que no ho hem volgut veure, perquè les que treballaven en aquest sector cridaven durant setmanes a la porta literalment de Sant Jaume del Parlament. Feia molt de temps que estaven reivindicant, intentant visualitzar no només la seva situació com a treballadores, sinó la situació en la que estaven els avis i àvies a les residències en molts casos, no en tots, però en molts casos. I quina és la conseqüència, bàsicament, de privatitzar un sector tan sensible com ho és en aquest cas la geriatria. I m'agradaria que, mira, igual que et deia abans, aprenentatge de pandèmia, doncs mira, m'agradaria que el segon aprenentatge de pandèmia fos precisament el recuperar des de lo públic precisament els geriàtrics i de tenir els treballadors i treballadores d'aquests sectors en unes condicions dignes, això em limito, i a més, amb capacitat, en aquest cas, des de lo públic per gestionar-ho, perquè a dia d'avui no és el cas.
Sí. De fet, la llei de la dependència, no, va introduir aquí canvis, no, perquè proposava perquè monetitzava, no, el que es considerava que feia falta per atendre en condicions, no, en funció dels graus de dependència. I, per exemple, ara els serveis d'atenció domiciliària també, que es cofinancien des de la Generalitat i Ajuntament, doncs ara s'està desplegant el copagament d'aquests serveis, no? Perquè també hi ha hagut una renegociació de conveni col·lectiu, hi ha hagut un increment de salaris, no? de les treballadores majoritàriament d'aquest servei, i s'està desplegant el copagament, no? En aquest servei d'atenció domiciliària. Que entenc que d'entrada, no? Doncs, socialment, com passava amb la dependència, no? Doncs la gent deia, això per què ets de pagar la seguretat social, no? D'aquesta noia, no? D'aquesta que dius tu, no? Aquest no reconeixement de la feina remunerada i, per tant, aquest copagament, que evidentment s'ha d'aplicar d'una forma acurada, no? Però d'alguna manera valoritza, no? Està dient, escolta'm, això és un servei i tens dret, però també té un cost, no? I és un cost que no és petit, clar. Clar, és a dir, no valorar ni laboralment ni retributivament les cures té conseqüències. I, per exemple, una que no hem mencionat té a veure amb la jubilació. Les dones acostumen a arribar a la jubilació amb unes carreres, en aquest cas de cotització, molt més curtes i, a més, amb forats, les lagunes, que se'ls diu, no? I això és degut, bàsicament, a que, en la major part dels casos, perquè han hagut de criar nens o perquè han hagut de cuidar d'un familiar o perquè, bàsicament, s'han fet càrrec de les cures de tota la família, no? I la qüestió és si realment, com a societat, entenem que aquesta labor, és a dir, que les cures són una tasca fonamental, que tenen un valor social i econòmic, vol dir que en aquestes persones, en aquestes dones que arriben a la jubilació amb aquests forats que els impedeix de nou també a la jubilació tenir una jubilació molt més baixa que els seus companys, un 38% de mitjana més baixa que els seus companys, que són números gordos, crec que hem de poder dir que com a societat hem de contestar això. I en aquest aspecte hem millorat respecte als anteriors, per exemple, pressupostos, i hem introduït alguns elements per anar cobrint aquestes lagunes i donar una cotització més llarga i més segura, per dir d'alguna manera, cap a les dones. Però hi ha moltíssim a fer en aquest aspecte. És a dir, ni molt menys hem arribat a cobrir la situació real, és a dir, la immensa majoria de pensionistes pobres són dones i la immensa majoria de pensionistes, en aquest cas, està cobrant un percentatge molt més baix i és inacceptable i té molt a veure amb les cures. Doncs esperem que aquest sentit comú que deies, que totes aquelles coses en les que hem posat el focus, en la importància de la vida en comunitat i de qui teníem més a prop, però també tota aquesta feina de l'àmbit de la salut, de les cures, de la geriatria, fonamentalment també, perquè la veritat és que ha sigut molt dur pels treballadors i treballadores i gestors d'aquest espai, com a mínim que ens quedi com a argument i que en aquest canvi cultural que hem d'anar fent al respecte de moltíssimes qüestions, doncs puguem anar dient, en recorda't quan la pandèmia, allò que dèiem, perquè al final ho dèiem abans, però hem d'anar caminant cap aquí, a més en un moment en el que demogràficament, i la demografia no ens pot agafar per sorpresa, diguem-ho així, la demografia, avui ja sabem més o menys quan serem d'aquí 20 anys, ens diu que serà fonamental l'atenció a la gent gran, perquè tindrem una població, malauradament, i passaran coses, però envellida, l'esperança de vida doncs és alta, va en augment i
és fonamental, no? És evident, no? Que nosaltres, ara per exemple, hem elaborat el Pla Local d'Habitatge, no? Doncs un dels col·lectius en què detectem que hi haurà necessitats d'habitatge és la gent gran, no? Perquè serà un col·lectiu doncs, que guanyarà pes percentualment, no? I que les seves necessitats les haurem de tenir previstes, no? En matèria d'habitatge, per exemple, però evidentment en matèria doncs, de geriatria en general, ja sigui amb atencions domèstiques o en centres concrets i especialitzats, no? I que no ens venguin la moto, que som més productives, per exemple, a dia d'avui, generem molta més riquesa com a país, individualment i com a treballadors, del que fèiem fa 20 anys. El qual vol dir que la bossa de diners a repartir de cara cap a millorar el nostre estat del benestar és àmpliament superior que la que teníem. No és veritat que sigui un problema l'envelliment respecte, en aquest cas, als drets que hagi de poder gaudir la persona, ni molt menys. Som molt més productives a dia d'avui i això ha de revertir, bàsicament, amb uns millors serveis públics i amb una qualitat superior. Perquè tu deies abans, no? Les administracions han fet una feina brutal, les administracions locals, certament, i els treballadors també. És a dir, durant aquesta pandèmia, el cert és que l'esforç que ha fet la classe treballadora una vegada més ha estat a l'alçada, i això ho hem de poder dir també. I, a més, des de totes les perspectives, i t'agafis el col·lectiu que t'agafis. És a dir, hem parlat molt dels sanitaris i certament l'esforç que han fet ha sigut fora de mides i ara probablement el que ens haurem de preocupar és per ells i per elles i veure en quina situació es troben, com es troben i com ens podem ajudar nosaltres a ells, perquè la situació en la que s'han quedat és prou precària en molts sentits, no? Però hi ha hagut molts altres col·lectius de treballadors que també s'han deixat la pell durant aquesta pandèmia i no sempre l'administració, en aquest cas, ha estat seguint o ha estat a l'alçada de totes les situacions en les que es trobaven. Per exemple, per dir un col·lectiu del que no hem parlat, el col·lectiu de mestres i la gent, en aquest cas, del món de l'educació. Jo recordo, jo parlava amb companys que han fet classes virtuals durant aquesta pandèmia i ells tenien una altra visió del teletreball de la que hem parlat abans, no? I ells el que t'explicaven bàsicament és que es van trobar, com aquell qui diu, amb una mà davant i una mà al darrere i que van anar fent el que van poder, com van poder i com van tirar. I, entre altres coses, perquè no tenien... I que, a més, això va suposar, en molts casos, un increment de la jornada de treball enorme, quan en alguns casos de l'empresa privada especialment es veien qüestionats els seus salaris o alguns es plantejaven fins i tot retallar-los, no? I el cert és que quan comences amb una nova realitat, com és un ordinador i amb una classe, amb crios, a l'altra banda, canvia completament el paradigma de com anaves a donar la classe. Això vol dir que t'ho has de preparar, vol dir que... I això són moltes més hores. I jo crec que és un fet general. És a dir, qualsevol persona que li preguntis que estiguis treballant durant la pandèmia, la immensa majoria no només han treballat, sinó que han treballat molt més. I això no ha sigut retribuït. Jo crec que dues idees, no? Primera, quan parlava de les administracions públiques, efectivament, jo feia referència a l'organitzatiu, però és cert que tots els serveis s'han continuat prestant. La ciutadania hem notat en alguns serveis, evidentment, que ens agafessin el telèfon era molt difícil, que ens han donat hora per molt després, però tots els serveis s'han mantingut, en general. I, per tant, jo crec que és importantíssim destacar efectivament que treballadors i treballadores dels serveis públics i del món educatiu ha estat molt dur, ha estat molt dur perquè la realitat d'una aula, d'una classe, no té res a veure amb la realitat d'una pantalla, no? I tots ho hem passat malament en l'emocional, no? Aquestes feines que tenen molt d'emocional també, perquè al final és una feina en la qual hi ha una relació molt íntima, comparteixen moltes hores amb els nens i les nenes o els joves, doncs ha estat molt dur, no? I una mica per això que feies ara, tu has començat parlant de dades de desigualtat i parlant com els rics s'han fet més rics, han recuperat la riquesa que podien haver deixat de guanyar, que no perdut, i com els pobres s'han fet més pobres, com el risc de la pobresa i la pobresa extrema ha augmentat. I jo em quedo, Aina, amb aquesta frase de que no nos vendan la moto. O sigui, l'estat del benestar és possible, es continua generant riquesa i la qüestió és la de sempre. En mans de qui està aquesta riquesa?
qui s'emporta els Exacte. beneficis i qui té els privilegis. Al final, i què Al podem final. fer, i què estem fent, no? Perquè sigui diferent. Sí, al final els clàssics ens donen aquí la resposta habitualment, però és veritat, és a dir, seguim parlant del mateix que parlàvem fa uns anys, que és redistribució de la riquesa, i això vol dir reforma fiscal, bàsicament. Necessitem una fiscalitat que estigui a l'alçada, i això vol dir que aquells que tenen més han de pagar més, és de sentit comú, però això vol dir també que hi ha tota una sèrie d'activitats que a dia d'avui no estan gravades, és a dir, que no estan pagant i que han d'entrar dintre del circuit. És a dir, no és lògic que els treballadors i treballadores estiguem pagant més que no pas d'altres empreses que estan generant enormes beneficis i que no tributen a cap banda, no? Per no parlar en aquest cas dels paradisos fiscals o d'altres mecanismes directament legals que els hi permeten tributar per una ínfima part del que fem aquells que anem per nòmina, no? Per tant, és fonamental. És que si no tenim la capacitat i els recursos no podrem dibuixar ni imaginar, ja no dic desenvolupar, no podrem ni imaginar totes les possibilitats que té, en aquest cas, el nostre estat de benestar, i són moltes en termes de qualitat de vida i en termes de millora i d'ampliar, en aquest cas, el temps i la qualitat del temps. Jo crec que és fonamental. Clar que sí, és que no ens vengui la moto, és que som més productives del que ho érem fa un temps i seguirem incrementant la nostra capacitat, en aquest cas, d'incrementar la capacitat de generar riquesa com a treballadors i com a societat. Per tant, reforma fiscal ya. Sí. Los clásicos nunca mueren, ¿no? Es como Nunca. Cuando uno es moderno, ¿no? Que les propostes no són vigents i no passen de moda. M'estan passant, perquè nosaltres estem parlant aquí en aquesta plataforma, això s'està emetent al YouTube, i alguns companys i companyes han fet alguns comentaris. Si et sembla, els compartim i en parlem. Hi ha un company que parla d'una qüestió que crec que és interessant i hem fet referència d'aquests col·lectius, el permís de residència i treball. Pregunten, diu, ¿por qué no conceder directamente un permiso de residencia y trabajo a los inmigrantes una vez llegados a 2 o 3 años de estancia justificada mediante padró u otras sin necesidad de aportar contrato? I fa referència també al fet que aquestes traves jurídiques el que generen són màfies de venda de contractes, economies submergides, en referència a la fiscalitat, però sobretot a aquestes dues qüestions, fiscalitat i també aquestes màfies, aquests que malauradament es donen, aquests aprofitaments de la necessitat i de la precarietat de la gent per part de segons quins elements. Això es dona perquè tenim una llei d'estrangeria que és una autèntica aberració, bàsicament, i que tracta les persones com si fossin mercaderies i que estableix, bàsicament, que és una llei que criminalitza directament a les persones migrades i que n'abusa en la pràctica i que no facilita, sota cap concepte, que puguin ser ciutadans de primera com qualsevol altre. I és una realitat, és una atrocitat la llei d'estrangeria que tenim a casa nostra. Malauradament, he de ser sincera, és a dir, amb aquesta qüestió no tenim coincidències, en aquest cas, amb l'altra contrapart del govern i a Partit Socialista té una opinió diferent a la que tenim nosaltres, motiu pel qual el ministre no es planteja a dia d'avui fer la reforma que nosaltres entenem que s'hauria de fer d'aquesta llei. Jo crec que és una qüestió de drets humans, crec que és una qüestió de responsabilitat cívica i civil i crec que, a més, és reconèixer, bàsicament, que aquell que viu al teu costat efectivament és ciutadà i que és veí. I és que no té cap mena de sentit. S'està facilitant, crec recordar que per el cas dels menors, per exemple, que tampoc els hi permetien, aquests menors acompanyats com a mínim a partir dels 18 podran accedir al contracte de treball, que fins ara ni tan sols això podien, però estem molt lluny, molt lluny, al meu entendre, de la situació desitjada en termes de regulació i d'igualtat de drets en matèria d'estrangeria. És molt cru en l'àmbit laboral, realment, aquest tema. El paradigma no deixa de ser que el ciutadà vàlid o bo
dipositari de drets és el que és productiu, no? I treballa i al final és allò de l'irregular, no? De l'il·legal, que dius, bueno, és que... És tractar les persones com si fossin clínics, és a dir, t'utilitzo quan em convé i quan no, doncs et tiro la brossa. I és deshumanitzant, és descivilitzatori, és horrorós. I a més, és que no és ni tan sols en surt a compte econòmicament, és que és una aberració el que tenim en termes d'estrangeria a casa nostra. Doncs una feina més, en aquest cas, no? No tan avançada, no? Com ens agradaria probablement, però amb un plantejament molt clar, no? També en el nostre espai polític també és una d'aquestes qüestions que hem reivindicat sempre, no? I que, de fet, en la reflexió que fa el company introdueix els elements clau que deies tu, no? És que ens surt més a compte, no? Que aquesta situació no es doni, no? I que efectivament la gent tingui capacitat de treball i de residència, perquè això significa evitar la feina en negre i evitar aquests abusos. Hi ha un altre comentari del company de l'Andrés Medrano que diu: hi ha molts eixos de desigualtat. Si ens centrem en la temporalitat fixa versus temporal, la reforma laboral va diluir molt la seguretat dels primers sense millorar les condicions dels segons. I llavors fa la pregunta i diu: aconseguirem revertir aquesta part de la reforma i no caure en conceptes trampa, que aquest no me'l coneixia jo, com el de la flexiseguretat? Què és esto? La flexiseguretat és un clàssic. Ve dels països del nord d'Europa i era una idea que en alguns d'aquests països funcionava, entre altres coses perquè tenen un estat del benestar molt més desenvolupat que el nostre. I, per tant, la seguretat ja la tenen de base, perquè ens entenguem. No arriben a caure i no es fan un nyanyo al cap en el moment en què perden la feina, perquè hi ha un sistema de protecció social molt més fort que el que tenim a casa nostra, malauradament. I, per tant, és una apologia a la flexibilitat permanent, al canvi de feina i al anar saltant, i té molt a veure amb aquesta lògica de dualitat, d'eliminar, per dir-ho així, això que ens diuen alguns gurús, has d'imaginar-te que el món ha canviat i que, per tant, ja no tindràs, l'empresa ja no serà la de sempre com la del teu pare i això ho has de viure com un fet positiu. Mira, el que dèiem abans, que no ens venguin la moto. La flexiseguretat és una moto, sobretot a casa nostra, i jo crec que el que hem de demanar és protecció social, garanties i drets laborals. Això és el que hem de demanar. Aquesta és la seguretat que necessitem a casa nostra i en la que estem treballant. Però em preguntava, podrem revertir-ho? Jo estic convençuda que sí. És a dir, la reforma laboral en què s'està treballant i la reforma, en aquest cas, de l'Estatut del Treballador va en la línia de contractació. Contractació es tocarà. I no només això, sinó que, a més, ell parlava, en aquest cas, de fixa i temporal, d'aquesta dualitat, però hi ha una tercera aresta que també fomentava la reforma laboral i que també la vivim, com no, especialment les dones i els joves, que és la parcialitat. Doncs això també és un dels elements centrals, en aquest cas, de la reforma. És tot allò que tingui a veure, bàsicament, en recuperar una certa normalitat dintre d'un fet digne i estable. És entendre que el normal ha de ser el fixe, que el normal ha de ser l'estable i que el normal ha de ser, bàsicament, salaris dignes. I, per tant, això vol dir no només recuperar i canviar la qüestió relativa a la contractació, que és el que es referia el company, sinó que vol dir, bàsicament, recuperar també la negociació col·lectiva. Això és fonamental. És a dir, la pedra angular de la reforma laboral del Partit Popular era bàsicament la destrucció de la negociació col·lectiva, entesa com la capacitat de totes de poder-nos juntar i lluitar per unes condicions millors. I això s'ho carregava, la reforma laboral. Això és fonamental que ho recuperem. No podem continuar en la situació en la que ens trobem. Jo crec que els sindicats han fet una feina extraordinària en què a la pràctica les empreses en les que hi eren han tingut la capacitat a la pràctica d'aturar, en molts casos de reforma laboral, o de que no s'apliqués, però en molts altres àmbits en els quals no són tan presents els sindicats, per exemple, ha tingut un efecte bastant més destructiu. I la recuperació, en aquest cas, tant de la contractació com la qüestió relativa, en aquest cas, a la negociació col·lectiva, jo crec que és fonamental. I són aspectes als que, sota cap concepte, renunciarem
de reformar. I ara faig l'anècdota en relació a això de la negociació col·lectiva perquè em recorda l'última vegada que vas estar aquí a Rubí, que va ser precisament fent amb el sindicat de llogaters i llogateres fent costat a uns veïns i veïnes d'uns edificis propietat d'un fons d'inversió que havien començat a aplicar aquestes pujades abusives. És un altre àmbit totalment diferent, però m'ha vingut ara al cap quan deies negociació col·lectiva, que en aquest cas, per exemple, del sindicat de llogaters també la negociació col·lectiva ha estat una eina revolucionària per a aquest sector i és un altre d'aquests clàssics. Realment no és una qüestió secundària, sinó central en el mercat laboral i en el benestar i en el que ha de ser el manteniment o l'assoliment d'unes condicions de vida, no dic de treball, dic de vida, perquè al final el treball és un eix central de la nostra vida perquè aquest sistema ens ho imposa així, per tant. I que té a veure també, jo crec, amb la democratització de les relacions. És a dir, la negociació col·lectiva és entrar a la democràcia dintre de l'empresa. És el fet que els treballadors i les treballadores no ens quedem en soledat en un despatx mentre el jefe diu, fa, desfà o el que se li acudeixi amb ell. És de participació en l'empresa i és de democratització, bàsicament. És fonamental en un estat democràtic. Doncs última pregunta. Últim comentari. I aquest fa referència a un altre tema diferent, que és, diu, l'emprenedoria mal entesa ha portat a precarietat i a més desigualtat. Podria, perquè certament s'ha venut a vegades com la solució a tots els problemes laborals. Llavors, la pregunta és, podria ser l'emprenedoria col·lectiva, models cooperatius, una sortida per crear ocupació socialment justa? Com es podria incentivar? Jo em confesso, sento un profund despreci pel terme emprenedoria i el sento perquè crec que de nou és guerra cultural. És a dir, emprenedora és la dona sola que arriba a final de mes i que tira endavant les criatures. Això és ser emprenedor. Emprenedor és el que aconsegueix quadrar els números amb un salari de 900 euros. Això és ser emprenedor també. I sembla que haguem canviat els conceptes i que només aquell qui s'autoocupa és un emprenedor. Jo estic a favor de l'autoocupació, em sembla fantàstic. M'agraden més els models cooperatius i crec que en aquest sentit legalment ho hauríem de fer més fàcil i permetre que les cooperatives poguessin desenvolupar-se d'una forma molt més senzilla, que a vegades, en aquest cas sí, a vegades la burocràcia mal entesa acaba sent una llosa pel desenvolupament de tot aquest sector social i és un problema i crec que clarament aquí la Generalitat hi té molt a dir i té molt a fer, però crec que culturalment hauríem de treballar molt en denostrar el concepte d'emprenedoria exclusivament assignat, en aquest cas, en aquells qui es creen una feina per si mateixos. Crec que ser emprenedor és molt més que això i crec que ho hauríem de defensar. Així que a favor de l'emprenedoria social cooperativa i a favor també de les persones que soles aconsegueixen arribar molt més enllà del que les condicions materials els hi permetrien de forma immediata. Molt bé, doncs plenament d'acord. A mi sempre m'ha sonat simplificant molt, però a palabra trampa esto, del emprendedor. Es como así un poco trampa. Es muy neoliberal, ¿no? Sí. Sí, dius emprenedor i t'imagines, en fi, cadascú la seva imatge. Són les 8, per tant, no tinc més comentaris, per tant, aniríem tancant aquesta xerrada agraint una altra vegada infinitament a l'Aina que ens hagi acompanyat per el coneixement profund que té sobre aquest tema, per l'agenda, per ficar a l'agenda aquesta estoneta per parlar amb nosaltres i per l'emprenedoria ben entesa que representa en aquesta tasca política i també vital. Aina, una abraçada supergran. Jo em quedo amb una idea, amb dues idees. La primera, que
que fem lleis, que fem política, que canviem normatives, però que això és una guerra cultural, no? Que hem de guanyar la batalla cultural, ideològica, i que hem de dir les coses pel seu nom. I la segona és que estem tenint i continuarem tenint bones notícies, no? I que no venen, com deies abans, no és un temporal que viene o una borrasca, sinó que és fruit de la feina que s'està fent i que us acompanyem en aquesta feina des d'aquest espai, des d'aquests espais, des dels municipis, des del país, no? Perquè és fonamental, no? Perquè sols i soles no farem res, hem de fer les coses col·lectivament i us acompanyem especialment en aquests moments, no? de dificultat i d'oportunitat. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat i simplement dir que nosaltres ens hem presentat un programa i ens estem deixant la pell per portar-lo a terme i crec que podem dir, i ho deia abans, i estic molt orgullosa de poder dir que crec que els nostres ministres han marcat la diferència i que la vida de la gent hauria sigut molt diferent aquest darrer any si nosaltres no haguéssim estat allà. I crec que ara s'obre un moment diferent. Esperem que d'aquí 90 dies, efectivament, ja tinguem aquesta immunitat de grup tan desitjada i tenim ganes de viure. Així que esperem estar a l'alçada també d'això. Molt bé, doncs seguirem recollint bones notícies. Una abraçada gran, Aina. Gràcies.